A l'hora de presentar aquesta antologia, el que se m'ha acudit de fer, i és el que us llegiré, és una antologia de l'antologia. Primera etapa, 1964-1967. Nadadora por siempre de mis gritos. Me poseo, incapaz de encajar con el tiempo. Poetas, equilibristas del tedio y la palabra. Intentemos al menos ensuciarnos las manos de vez en cuando. Etapa 2, 1981-1994. La terra, el nucli, el mar. L'esfinx de Keops voltada de sorra. Molla, mamella, medula. Dona, femella, mare. Frèvola i espantada. Temuda i estimada. Estrella, lluna, bruixa. La sal, la carn, la nit, la mort. Vida intacta. Veure-hi clar. Més clar. Molt clar. Donar la volta a tanta claredat. Sortir pel camí del darrere, per l'inrevés, i descobrir que fosca és la claredat, que negra. I ho dono tot per bo. Aquesta és la pedra angular. La gràcia rau en la innocència. Etapa 3, 2000. I el vent s'enduia lluny bocins de llavis, com si fossin petons o fossin fulles. Per això sempre acabes esperant que passi alguna cosa mentre preguntes per què el cor demana tant. Treus la cadira i seus. Passen ramats de paraules per la carena, pel tall de la ganiveta. La traïdoria de la llum, que no permet marge d'error, ni dret al dubte. Etapa 4, del 2007 fins avui. En la zona més fosca de la nit del jardí de les roses. Cor que tant va costar de fer, cor magnífic assaonat, cor de pedra. Fent boca a boca, per fer tellera del riu vermell. On les roses? I extasiada mirava les coses que es fonien mentre eren mirades. Treu-te, treu, treu-me de la boca els foscos pensaments. Amb vostès, senyores, senyors, Josefa Contijoc. L'escriptura surt del poeta, de l'escriptor, com una necessitat incontenible i es dirigeix cap a un altre hipotètic, sempre un altre, amb la finalitat de comunicar una inquietud, un suplici, una il·lusió. M'agradaria també tenir un record per les persones que em van ajudar a créixer intel·lectualment, i ja no hi són. Joaquim Buixó Montesinos, José Miguel Ullán, Segimon Serrallonga, Miquel Martí i Pol, Armand Quintana, i també, encara que trobats més tard i agombolats més tard a la meva persona, Yael Langela i Adrià Xavarria, i com no, la inefable i estimadíssima Maria Mercè Marçal. I moltes gràcies a tot el públic assistent, familiars, amics, col·legues, persones lectores. No sabeu com us agraeixo ser aquí i ara, al meu costat, perquè les grans alegries són més profundes si s'està acompanyat. Gràcies, gràcies, estic molt contenta i us estimo molt. Bona nit.